Hola, soc l'Edu Ugues, al celler Ugues de Batlle, de Colera, un celler situat a dins la Déu Empordà, un celler, pensem, molt especial per la seva proximitat al mar, per la seva proximitat al Cap de Creus, per aquest clima tan agosarat amb la tramuntana, amb uns terres molt pissarrosos, uns terres molt poc productius, que fan que tinguem uns vins molt exclusius i amb molta concentració. I aquí us porto el Vall de Molinars Negre, un vi fet amb 100% garnatge. Nosaltres pensem que és un dels nostres tops. Vall de Molinars representa, és un homenatge a la nostra vall de Colera. Molinars és un poble abandonat que es dedicava a tot el món del vi i la vinya. És un 100% garnatge, que li hem donat 10 mesos de fusta, una fusta poc agressiva, és a dir, una fusta treballada, perquè el que volem buscar és fruita i el que volem buscar és un vi que representi molt aquesta frescor, tot el que volem d'aquest raïm que ens representa aquest territori. El que volem és abocar Colera dins de l'ampolla. Molta frescor, amb el punt de, inclús poder un punt de salinitat, que ens ho dona aquesta proximitat al mar, aquesta acidesa superviva que fa, evidentment és un vi que podem guardar molts anys, però nosaltres, els productors, el que hem volgut fer amb aquest vi és que sigui un vi per beure ara.